L'acord manté les ajudes per la compra de llibres escolars. Se'n podran beneficiar uns 37.000 nins. Els pares tenen entre el 4 d'octubre i el 23 de desembre per demanar la subvenció. L'Ajuntament donarà entre 35 i 65 euros pels alumnes d'infantil i 70 euros pels de primària. El programa és compatible amb el sistema de reutilització de llibres que promou la Conselleria d'Educació. L'únic requisit per ser beneficiari de les ajudes d'acord és estar empadronat a Palma i tenir els fills inscrits a col·legis públics o concertats. La subvenció es pagarà a l'abril, sempre que els pares presentin les factures de la compra de llibres i estiguin al corrent de tots els pagaments municipals.